Veient el senyal, quina separació ha de deixar amb el vehicle que circula davant? A. La distància obligatòria de seguretat. B. Una distància màxima de 70 metres. O C. Una distància mínima de 70 metres. Aquest senyal és el senyal de separació mínima. Això què vol dir? Efectivament, que donarem com correcta la C. D'acord? És un senyal de separació mínima, en concret, 70 metres. El senyal obliga a deixar amb el vehicle que circula davant una separació de 70 metres com a mínim, excepte quan es vagi a efectuar la maniobra d'avançament. B. Reduir la velocitat per retenció. I C. Mantenir la distància reglamentària de 100 metres amb el vehicle que circula davant. És un senyal de separació mínima i el que hem de deixar és, com a mínim, 70 metres. Així que la correcta és la A. Aquesta era fàcil, Continuem. A partir del senyal, es permet avançar a una motocicleta si no envaeix la zona reservada al sentit contrari? A. No, en cap cas. B. No, perquè el senyal prohibeix l'avançament als vehicles a motor. I C. Sí. A partir d'aquest senyal, podríem avançar a una motocicleta si no envaïm el sentit contrari? És que és molt important el fet que estem o no envaint el sentit contrari. Així que, si no hi ha invasió del sentit contrari, es pot avançar. Prohibeix quan, amb la maniobra, s'envaeix la zona reservada al sentit contrari. Així que direm que sí que pot avançar a la motocicleta sempre que no s'envaeixi al sentit contrari. El senyal permet realitzar la maniobra d'avançament? A. No, en cap cas. B. No, excepte que s'avanci a un turisme. I C. No, excepte que s'envaeixi al sentit contrari. És el que estàvem dient abans. Està prohibit l'avançament quan s'envaeix al sentit contrari. Si no s'envaeix, sí es pot. Per exemple, imagina que tenim 2 carrils en el nostre sentit. Podem avançar perfectament. No podríem envair l'altre carril, que és el del sentit contrari. Però sempre que quedem dintre del nostre sentit, no hi ha cap problema. El senyal. El veiem? Ara tenim una silueta, un pictograma d'un camionet en vermell. Aquest senyal, A. Prohibeix avançar els camions destinats al transport de mercaderies perilloses. B. Prohibeix els camions de més de 3.500 quilos de massa màxima autoritzada a avançar. O C. Prohibeix els camions de 3.500 quilos de MMA avançar a tots els vehicles. És evident que és la senyal d'avançament prohibit per camions, però hem d'anar i filar prim amb la definició, perquè realment no prohibeix a tots els camions, prohibeix els camions de més de 3.500 quilos. És a dir, podem descartar la A, per exemple, perquè diu prohibeix avançar els camions, vale? A més, es diu de transport de mercaderies perilloses, res a veure. Ens quedem amb la de B. Prohibeix als camions de més de 3.500 quilos avançar. I la C. Prohibeix als camions de 3.500, no, és de més de 3.500, vale? Que superin els 3.500 quilos de MMA. Què prohibeix aquest senyal? Pam, pam, després t'ho explico, vale? Prohibeix A. Parar i estacionar els vehicles als 2 costats del senyal a la banda de la calçada on estigui situat. B. Detenir el vehicle als 2 costats del senyal a la banda de la calçada on estigui situat. I C. Immobilitzar el vehicle als 2 costats de la calçada on estigui situat. Aquest senyal, què és el que prohibeix? Prohibeix parar i estacionar. Prohibeix parar i estacionar. Així que ens quedem amb la que diu prohibeix parar i estacionar els vehicles als 2 costats, per això tenim les fletxes, d'acord, als 2 costats del senyal a la banda de la calçada on estigui situat.
Què prohibeix aquest senyal? A. Parar i estacionar cap al costat del senyal indicat per la fletxa al costat de la calçada on estigui situat el senyal. B. Immobilitzar el vehicle cap al costat del senyal indicat per la fletxa al costat de la calçada on estigui situat el senyal. I C. Detenir el vehicle cap al costat del senyal indicat per la fletxa al costat de la calçada on estigui situat el senyal. Aquest senyal prohibeix parar i estacionar. És a dir, descartem la B i la C que diuen que prohibeix immobilitzar el vehicle, prohibeix la parada i l'estacionament, no prohibeix la detenció, que seria un altre tipus d'immobilització. I, veus, la C diu detenir el vehicle. No. El que prohibeix clarament és parar i estacionar. Per això la correcta és la A. Què prohibeix aquest senyal? A. Prohibeix parar als dos costats del senyal a la banda de la calçada on estigui situat. B. Estacionar als dos costats del senyal a la banda de la calçada on estigui situat. I C. Parar i estacionar als dos costats de la calçada on estigui situat. No prohibeix parar i estacionar, només prohibeix estacionar. Per això descartem la A que diu que prohibeix la parada, d'acord? I la de C que diu parar i estacionar. No, només prohibeix estacionar. És a dir, que es permet la parada. Pot estacionar en aquesta zona? A. No, excepte fora de l'horari indicat. I és que la senyal és un senyal de prohibit estacionar amb la fletxa, que indica cap al costat on està prohibit l'estacionament, d'acord? I sota tenim un panell complementari que diu prohibit estacionar laborables de 9 a 20 hores, excepte càrrega i descàrrega en línia. És a dir, fora d'aquest horari es pot o és quan no es pot? Això és el cas de contestar. Pot estacionar llavors en aquesta zona? A. No, excepte fora de l'horari indicat. B. Sí, sempre que sigui per un temps inferior a 2 minuts. I C. Sí, si existeix espai suficient per a la càrrega i la descàrrega. Què diries? Que està prohibit estacionar dintre d'aquest horari, d'acord? Llavors no estarà prohibit quan estem fora de l'horari indicat, perquè només prohibeix durant aquestes hores, d'acord? Vinga. Anem amb l'última d'aquest test de 10 preguntes i diu: el dilluns a les 9 del matí, a partir del lloc on es troba situat aquest senyal, A. Es pot parar, però no estacionar. B. Està prohibit parar i estacionar. I C. Només es pot estacionar per deixar un paquet. Mira, per deixar un paquet no és un estacionament, seria una parada. I aquest senyal no prohibeix ni parar ni estacionar de cop. Només prohibeix estacionar. Llavors, ens quedem amb la A que diu es pot parar, però no estacionar.